De dir aquest matí en l'aigua que caia, aquesta tarda ens trobaríem tots així gaudint de l'obra de Carles Santos. 80 músics procedents de la banda de l'Institut Ramon Cid, del Conservatori del Mestre Feliu, de les bandes juvenils de Benicarló, Vinaròs i Càlids, 50 alumnes de plàstica, la bailarina, professorat, tots ells ens han donat l'oportunitat de gaudir d'aquest magnífic espectacle. Enhorabona a cadascun de vosaltres. Ens hem unit per un objectiu, el reconeixement a la trajectòria d'un dels grans creadors del panorama artístic mundial, Carles Santos. Hem intentat, Carles, com a centre educatiu que som, donar a conèixer la teua visió de l'art
als nostres alumnes i aprofitar per obrir el nostre institut als centres educatius de Benicarló i Pobles Vells. La relació sempre ens enriqueix a tots. Esperem haver estat a l'altura i t'agraïm totes les facilitats que ens has donat, tant per visitar-nos a l'institut com per permetre'ns interpretar avui una de les teues obres. Som sabedors de que no t'agraden massa els protocols, de fet no t'agraden gens, però com a record del dia d'avui et voldrem fer lliurament d'aquest xicotet detall. Donar de nou l'enhorabona a tots els que han fet possible aquesta activitat i moltes gràcies per la vostra assistència. Carles Santos ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies. No m'ho esperava, tot això, realment jo sóc l'espectador més verge de tots els que estan aquí. No m'ho esperava, diguem-ne, tanta gent i bueno, tanta atenció i després tanta dedicació dels alumnes, i això ja va començar, com ha dit, va començar això a l'institut, vaig anar un dia, vaig parlar, vull dir, són aquestes típiques coses que les fan i solen ocorrir i la gent les organitza, i és una mica, a vegades, d'alguna manera, a vegades penso que et volen traure ja, no?, de la circulació, vull dir, són aquestes coses que passen quan ja estàs gran i tens... Llavors quan et fas gran saps moltes coses, però procures no saber-les perquè no val la pena dir-les, perquè és tot aquesta confusió, potser no us acaba de confundir més del que ja esteu. Vull dir, jo només voldria donar una altra vegada les gràcies. Jo soc... Me dic Santos, aquí a una farmàcia Santos, o sigui que soc bastant... Vull dir, soc d'aquí també d'alguna manera, i no soc només d'allà, sinó que soc d'aquí. I una vegada més vos donava les gràcies a tots per haver vingut, per haver escoltat, i vosaltres sobretot per haver tocat, i procureu, si continueu tocant, vull dir, procureu disfrutar. Vull dir, feu molt de goig quan esteu tots junts així, i realment el que... A mi sempre, jo tenia un professor que sempre deia, si no tens ganes de tocar, no toques, no? Vull dir, llavors sempre que esteu a un lloc i teniu que respondre amb música, no és una classe, el que vos dic, però és una cosa aconsellable, no? Diguem, aconsellable i necessària. Vull dir, si feu música, comprometeu-vos fins al final, no? Vull dir, toqueu amb ràbia, no?, amb ganes, i que és el que heu fet, vull dir, però cada vegada més. Una vegada més gràcies i fins la pròxima.